Hola, nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força, força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. I què farem avui? Doncs avui el que farem serà celebrar. Celebrar que el mes de gener, el dia 20 exactament, no avui, va fer un any, un any que està Dolçaterra. Que Dolçaterra es va crear, que va sortir a la llum, que va començar, digueu-ho com vulgueu. Un any! I farem un, farem un pastís per celebrar-ho, que mola el número 1. Mira. Així que no m'ho puc creure. Porto tot un any donant pel sac i tocant els nassos aquí. I avui ho estarem celebrant. Així que farem un pastís. Farem un pastís de poma. Però un pastís de poma una miqueta especial. Així que no m'enrotllo més. Comencem. Farem 4 preparacions diferents. Per una banda farem una massa sablé, després farem una compota, una crema d'ametlles i per últim llaminarem la poma per decorar. Per la nostra massa sablé necessitarem 70 grams de sucre glaç, 180 grams de farina, 25 grams d'ametlla mòlta, un pèl de sal, 90 grams de mantega freda i un ou. I comencem amb la nostra massa sablé. Agafem un bol i a aquest bol li tirem el sucre glaç, la farina i l'ametlla mòlta. I la barrejarem. Jo utilitzaré això, que és el que utilitzo per fer la massa de galetes, per integrar la mantega, perquè en aquesta farina integrarem la mantega. Així que barregem una miqueta i ara que la tenim més o menys barrejada afegirem la mantega tallada a daus. Aquesta mantega és freda, eh? Ho dic perquè moltes vegades sempre és mantega a temperatura ambient, doncs no, aquest cop freda i l'hem d'integrar, així que anem a donar-li. Hem d'anar barrejant fins que ens quedi una textura com si fossin, com si fos una galeta desfeta. A poc es va integrar, necessitem una miqueta de paciència, eh? També. Li afegim el pèl de sal i seguim. Mireu el que us deia, hem integrat la farina i ens ha quedat, doncs això, com si fossin galetes triturades. Bé, doncs ara és el moment d'incorporar-li l'ou batut. I barregem, incorporarem l'ou. Hem d'aconseguir fer una bola, que serà el que estirarem per fer la massa sablé. Bé, com no puc barrejar més, amb les mans netes acabarem de barrejar-ho. Bé, la nostra bola de massa sablé ja està feta. Agafem un paper de forn, la massa sablé, fem com una boleta, l'aixafem una miqueta amb les mans i agafem un altre paper de forn, el col·loquem a sobre. Ara estirarem la nostra massa amb el corró. No la vull fer massa fina perquè com serà la base del pastís no vull que es trenqui. Bé, ara que ja tenim la massa sablé estirada, la ficarem a la nevera uns 20 minuts, que agafi una miqueta més de consistència. Bé, ja han passat 20 minuts, ha estat la nostra massa a la nevera, i ara el que farem
serà tallar un cercle que el posarem al fons del nostre motllo. Mireu, aquest és el motllo que utilitzaré. Aleshores tallarem un cercle que anirà al fons. Desenganxem amb molt de compte. Aquí ho tinc. I el posem al fons del nostre motllo. L'ajustem una miqueta perquè se'ns ha estirat. I ara amb aquesta massa que tenim aquí retallarem unes tires que seran les que aniran al rodador. No les vull fer molt grans perquè a la recepta de la qual he tret la idea de fer això utilitzaven un motllo que era així, així dalt, molt baixet, per aquí. Aleshores, clar, jo no tenia, tinc aquest gran, tallaré unes tires més fines. I les posarem al voltant del nostre motllo. Veieu? La poso al rodador. Molt bé, ja tenim, mireu, ja tenim el nostre motllo folrat, al cul, i ara agafarem una forquilla i punxarem la base. I la reservarem a la nevera. Per la nostra compota necessitarem 4 pomes golden, suc de mitja llimona, necessitaríem també una beina de vainilla, però jo no en tinc, així que utilitzaré les llavors. 75 mil·lilitres d'aigua i 100 grams de sucre. I mentre tenim la nostra massa a la nevera, anem a pelar i trossejar les pomes. I ara que les tinc tallades, vaig arruixar-les amb el suc de mitja llimona. Això és perquè no s'oxidin gaire. I remenem una miqueta. Posarem aquesta cassola al foc, li afegirem l'aigua, el sucre i la beina de vainilla. Però jo, com us he dit que no tinc beina de vainilla, tinc llavors, ficaré unes quantes, a veure que no vull que en caiguin masses. I això ho posem al foc que bulli. Mireu, això ja comença a bullir. Aleshores anem a tirar-hi les pomes. A molt de compte que no us esquitxeu i us cremeu. Molt bé. Les pomes les tindrem aquí a foc baix durant uns 20 minuts o fins que veiem que les pomes es desfan. Sí que baixo una miqueta el foc. Això ja porta 20 minuts i ja està la poma tubeta. Si l'apreto amb la cullera es desfà. Així que retirem del foc. Ara la passarem una miqueta pel minipimer.
no vull fer un puré massa fi, perquè vull que quan ens mengem el pastís es notin una miqueta els trossos de poma. Ah! I així és com ens queda. Anem a tapar-ho amb film plàstic perquè ho reservarem. Posarem el film que tapi la compota. Posem així que tapi la compota. I ho deixarem refredar. Per la nostra crema d'ametlles necessitem 100 grams de mantega a temperatura ambient, 100 grams de sucre glaç, 100 grams d'ametlla mòlta, ratlladura de mitja llimona, 2 ous sencers a temperatura ambient, important, temperatura ambient, 20 grams de farina i 90 mil·lilitres de nata a temperatura ambient també. Important, sobretot el de les temperatures. I mentre refreda la nostra compota, anem a preparar la crema d'ametlles. Agafem un bol i fiquem la mantega, que està a temperatura ambient, el sucre glaç, i ara ho anirem barrejant fins a aconseguir una textura cremosa. Bé, i ara que ho tenim més o menys així, sense deixar de batre, anirem afegint l'ametlla picada. Incorporem també la farina. Els ous batuts, recordeu, a temperatura ambient, i la nata, també a temperatura ambient. Ara ficarem la nostra crema d'ametlles a dins d'una mànega pastissera per poder farcir el motllo que teníem amb massa sablé. I ara precalentarem el forn a 160 graus i ho tindrem entre 25 i 30 minuts. I després de 25 minuts al forn, aquí tenim la nostra massa sablé amb la crema d'ametlles i ara el que farem serà deixar-ho refredar abans de desemmotllar. I per preparar les nostres pomes llaminades, primer de tot necessitem, doncs, pomes. 200 mil·lilitres d'aigua, suc de dues llimones, 250 grams de sucre. I començarem a preparar la poma llaminada. Primer de tot poso una cassola al foc, afegeixo el sucre, l'aigua, i el suc de les llimones. I amb això prepararem un almívar. I mentre s'està calentant, començarem a llaminar les nostres pomes. Mentre anem tallant les pomes, controlarem l'almívar, perquè quan hagi bullit i s'hagi fet, hem d'esperar que baixi a 40 graus, i quan estigui a 40 graus serà quan ficarem les pomes perquè se'ns estovin.
Bé, i ja tenim l'almívar i ara hem apagat el foc, el traiem del foc, retirem i hem d'esperar que baixi a 40 graus. Quan estigui a 40 graus serà quan tirarem les pomes perquè se'ns estovin i poder decorar el pastís. Bé, i ja tenim l'almívar i ara hem apagat el foc, el traiem del foc, retirem i hem d'esperar que baixi a 40 graus. Quan estigui a 40 graus serà quan tirarem les pomes perquè se'ns estovin i poder decorar el pastís. Bé, això ja ha arribat a 40 graus. Tirem les pomes i les deixarem una miqueta aquí a l'almívar perquè se'ns vagin estovant. Bé, les hem tingut ja una estoneta aquí. Estan més tovetes, mireu, més flexibles. I ara el que farem serà escórrer-les perquè el que farem serà començar a decorar el nostre pastís. Ja tenim aquí el nostre pastís, després de 15 minutets al forn, així és com ens ha quedat. Així que espero que proveu a fer-ho, que m'ho expliqueu, i per cert, queda l'últim detall. El de l'aniversari de Dolça Terra. Molt bé, nois i noies, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Espero que hagueu provat a fer-ho, que us hagi quedat força, força bo. Espero que m'ho comenteu aquí sota els comentaris. Ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Si us agrada, li podeu donar el dit. Si no us agrada, també. Aquí, per aquí, suposo que us sortirà l'adreça d'Instagram, que us podeu passar per Instagram per veure les tonteries que faig allà de tant en tant. I bé, ho deixem aquí. Ens veiem la propera setmana amb una altra recepta. Adeu! Oi! Un enlloc, que gran està el meu nen. Ai, mira tu.